Molt bona tarda a tots i totes i benvinguts a aquest acte organitzat per Esquerra Republicana de Catalunya i la sectorial de comunicació audiovisual. Un acte marcat dins dels diàlegs pel nou país, on volem, on intentarem debatre i analitzar quin model de mitjans audiovisuals volem per la República Catalana. Agrair la vostra presència i sobretot als convidats que tenim aquí dalt, en Francesc Pena, en Joan Manuel Tresserres, en Jordi Roger i en Sergi Sabrià. Abans per continuar la presentació, la Marta Rovira, secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, la qual no ha pogut assistir per raons d'agenda, ens ha volgut deixar enregistrada una breu salutació. Hola, benvinguts a la jornada que vol debatre avui el futur dels mitjans de comunicació i audiovisuals al nostre país. Mireu, des d'Esquerra Republicana el nostre objectiu no és només la independència. De fet, la independència només és aquell mitjà, aquell instrument, allò que és inexcusable i necessari per fer un país millor, un futur país, aquesta República Catalana. És per això que, a part de treballar perquè els catalans votin i decideixin independència al nostre país, perquè és imprescindible, nosaltres sobretot el que volem fer és debatre, és reflexionar sobre com ha de ser aquest futur nou país. I avui ho volem fer al voltant d'aquest pilar que ha de ser tan fonamental, els mitjans de comunicació i audiovisuals a la futura República Catalana. Ho fem tenint molt en compte que el context ja ha canviat, és canviant en aquest sector. Hem de tenir en compte algunes dades molt recents. Per exemple, sabem que el 53% de ciutadans catalans es connecten cada dia a internet per saber què passa al seu voltant. I ho fan, segurament, en detriment de molts mitjans de comunicació dels més tradicionals que coneguem a dia d'avui. També per això hem de tenir molt present que la majoria de catalans continuen molt interessats en conèixer la seva realitat a través de les televisions, a través de les ràdios, i un 44% encara llegeix premsa escrita. Per tant, tenim un repte molt gran de saber com dissenyem aquest futur dels mitjans de comunicació i audiovisuals al nostre país. I ens sembla que ja podem posar-hi uns fonaments, uns valors en aquest futur model que nosaltres hem tingut molt en compte a l'hora d'anar caminant i d'anar dissenyant la realitat actual. I aquests valors són, per exemple, la pluralitat social i política. Ens sembla que els mitjans de comunicació han de reflectir aquesta pluralitat que té el nostre país, com alguns ja fan a dia d'avui. Com, per exemple, també el fet que no és només vàlid la quantitat, l'audiència per l'audiència, sinó que el que hem de garantir és que el producte que surti, que la informació, que els mitjans de comunicació serveixin als ciutadans amb moltíssima qualitat. I ens sembla també molt fonamental en aquest disseny de futur tenir molt present la priorització de la funció social del servei públic que han de tenir una part d'aquests mitjans de comunicació i audiovisuals al nostre país. És per tot això que avui us animo a debatre, a posar els valors, els criteris sobre la taula, perquè aquesta República Catalana també en aquest àmbit sectorial, el dels mitjans de comunicació i audiovisual al nostre país públic i privat, sigui molt millor que el que coneguem a dia d'avui. Bona sort i molts ànims. Bé, com molt bé ha dit la Marta, el consum de productes audiovisuals està canviant en la seva forma i en el seu ús de consumició. Per una banda, diversificació en les diferents plataformes i pantalles, i per altra, un consum a la carta on cada cop es va més a buscar el producte que interessa i no el que en aquests moments està en emissió. Això fa que el sector audiovisual estigui en un procés reestructural constant i que haguem de lluitar perquè la presència dels mitjans catalans estiguin presents arreu i facilitar el seu accés al consumidor. Tenim uns mitjans de comunicació públics potents i de qualitat, amb clara vocació de servei públic i referents a la indústria audiovisual catalana. Uns mitjans actualment en greu perill a conseqüència de la crisi o a polítiques autoritàries dels governs de torn. Recordem el tancament de la Ràdio i Televisió Valenciana, el tancament de les emissions de Catalunya Ràdio al País Valencià, la privatització de departaments de la ràdio i televisió de les Illes Balears i IB3, acomiadaments a l'Agència Catalana de Notícies o el PAC d'aquest estiu a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, amb la conseqüent eliminació de corresponsalies i delegacions, la privatització del Departament Comercial de TV3 o l'intent d'equiparació dels convenis, primer amb el de la funció pública i més tard amb el de sanitat, amb la finalitat de retallar una vegada més el capítol destinat a la massa salarial segons la direcció per raons pressupostàries. I deixeu-me recordar-vos que avui precisament
els dos mitjans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, Catalunya Ràdio i TV3, estem en una vaga de 24 hores. Caldrà revisar, doncs, molts aspectes per consolidar i garantir la viabilitat dels mitjans públics, estructura, funcionament, finançament, i en un d'aquests sentits cal dir que ja s'han endegat iniciatives com és el tema de la cogestió, una forma de participació compartida entre les direccions i els treballadors en l'elaboració, aprovació i implantació de l'estratègia empresarial. Respecte al sector privat televisiu, caldrà potenciar els operadors amb un model propi de televisió en català i que treballin per la indústria pròpia. En aquests moments, només un 22% de les emissions televisives estan produïdes en català. En el nou país que estem construint, s'haurà de tenir en compte els consumidors potencials de tots els països catalans. Caldrà negociar amb l'Estat espanyol un acord de reciprocitat que permeti fer arribar les emissions en català al País Valencià, les Illes i la Franja de Ponent, a canvi que els operadors espanyols continuen emetent al Principat. Caldrà regular l'espai de radiodifusió, ja que serà el govern català qui tindrà les competències en legislar sobre els operadors de ràdio i televisió, i el Consell Audiovisual de Catalunya haurà de vetllar pel compliment de la normativa aplicable als prestadors de serveis de comunicació audiovisual, tant els públics com els privats. El cinema a Catalunya es troba també en una situació molt difícil. L'eliminació de línies de suport, l'IVA, la reducció del pressupost provinent precisament de la corporació i les conseqüències de la maleïda crisi global estan mimant la indústria cinematogràfica al nostre país. Segurament s'haurà de revisar la llei del cinema i els acords amb les majors perquè la projecció de cinema en català no sigui residual, i per establir un sistema de finançament per fer el sector viable i competitiu. Els darrers anys s'està parlant d'un impost als operadors que facilitin l'accés a continguts culturals digitals i del qual ben segur avui en parlarem aquí. En la República Catalana haurem de preservar i enfortir els mitjans de comunicació locals i comarcals com a principals mitjans de proximitat i, per tant, els més propers al ciutadà. S'haurà de reformular el mapa de la TDT local i dotar-los de recursos necessaris per a la seva subsistència i d'estudiar noves fonts de finançament. Esperem que avui, entre tots plegats, puguem donar algunes claus de com serà aquest model de mitjans de comunicació audiovisual en la República Catalana. Per descomptat que no serà fàcil i que haurem de treballar-hi i esforçar-nos molt, però segur que valdrà molt la pena. Catalunya ha estat capdavantera dins de l'Estat espanyol en molts aspectes, i com no també en el sector audiovisual. Produccions audiovisuals, lleis i normatives, organismes han fet que el nostre país es situï al mateix nivell dels països més desenvolupats d'Europa. El nou país, amb la dedicació i l'esforç de tothom, hem de continuar sent al capdavant, no ja d'Espanya, sinó l'Europa del segle XXI. Com vulguis. Molt bon vespre a tothom. Us explico, benvinguts, Francesc, Jordi, Joan Manuel, el funcionament. La nostra idea és demanar als ponents una intervenció inicial d'entre 8 i un màxim de 10 minuts. Els hi proposarem doncs, un tema molt obert, com també ho és el títol de la jornada d'avui. I a partir d'aquí, veient a més que el públic bàsicament és d'experts i de professionals del sector, doncs, obrir directament doncs, un torn d'intervencions per tal doncs, que puguem interactuar i que puguem fer aquest debat en profunditat sobre el tema. Començarem amb en Francesc Pena. En Francesc Pena és el conseller delegat de la xarxa audiovisual local, la XAL, és economista, s'ha dedicat a la gestió pública i ha estat conseller delegat de l'Agència de Comunicació Local. La XAL, el coneixeu tots, és una entitat dedicada a gestionar el suport a l'audiovisual local català, donant resposta a les seves necessitats i contribuint a la dinamització d'aquest sector. Objectius que desenvolupa a través de la marca La Xarxa de Comunicació Local, una plataforma multimèdia de continguts, informatius, esportius, divulgatius i d'entreteniment, serveis que posa a disposició dels mitjans locals del nostre país. Llenço una mica les preguntes inicials. Quin paper haurien de jugar els mitjans locals en una futura república catalana? Quin paper tindrà la TDT? I també ens sembla important com ho hem de fer perquè siguin viables i com s'haurien de finançar. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a les gràcies.
Sí? Ara. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-me. En la presentació que heu fet és tot perfecte. Falta una cosa. Soc militant de Convergència Democràtica de Catalunya, amb la qual ja em brindo a tenir qualsevol debat que vulgueu a posteriori. M'has fet tres preguntes. El títol és molt genèric i la problemàtica és molt gran. Una de les preguntes que m'has fet és quin paper ha de tenir la TDT. La TDT actualment és el causant de la gran crisi que tenen els mitjans locals. És una tecnologia que ens prometia moltíssimes coses i que ha generat un grau d'insatisfacció brutal. Ens ha incrementat els costos de producció una animalada i ens ha diversificat molt les audiències i, per tant, la capacitat de tenir retorn econòmic sobre les produccions audiovisuals que es fan. Jo crec que de l'experiència de la TDT el que hem de treure és que mai més hem d'apostar per una tecnologia que no estigui experimentada. I en aquest sentit crec que tot l'entorn IP, que ja està experimentat, que abans la Marta Rovira ha donat unes dades, tu també has donat unes dades, això ens obre una nova manera de distribuir que realment ens abrateix moltíssim els costos. Quan es va crear el mapa de la TDT, i aquí al meu costat tenim un expert, a moltes de les televisions locals se les va posar en una problemàtica, perquè les televisions eren locals, no eren ni comarcals ni supracomarcals. I els MUCs de TDT que es van fer les va posar en realitats que no eren per allò que ells havien nascut. Suposo que pràcticament tots deveu ser de Barcelona. Jo sóc de comarques. I això de la realitat local del nostre país, i vos que heu sigut conseller, ho deu saber, és molt complicat de gestionar. Jo sóc d'Osona, i Vic és Vic, i Manlleu és Manlleu. I els de Manlleu són molt de Manlleu, i els de Vic són molt de Vic. I n'hi ha 5 quilòmetres de diferència entre una i una altra. I això, a l'hora de gestionar productes audiovisuals locals, és molt complicat. Però aquesta és una de les riqueses del nostre país. Això és una de les fortaleses del nostre país. I això és el que no hem de perdre. Llavors, qualsevol tecnologia que intenti unificar coses que voluntàriament la gent del nostre poble no ha volgut unificar, doncs crec que és un error. I ara una miqueta ho estem pagant. Parlem de models. En el món local no hi ha un model. N'hi ha molts models. Des del tercer sector, que podria estar encapçalat per Ràdio Televisió de Cardedeu, que en el seu moment va decidir voluntàriament no entrar en el tema de la TDT i continuen, porten 30 anys, són els degans, han sigut un dels grans subministradors de professionals de la Televisió de Catalunya, ells continuen fent la seva feina, ells estan contents. Des d'aquest, fins als públics, fins als privats i fins als privats amb contractes programes públics. Hi ha de tot. Jo a vegades, així una miqueta en conya amb els meus col·laboradors, tenim 47 operadors, tenim 47 models. No? I aquesta és la riquesa que dona el món local. Per tant, crec que la reflexió sobre aquest tema no pot, i ho sento i ho lamento, no pot ser de 8 minuts, ha de ser més de 8 minuts. I tenim moltíssimes assignatures pendents. Evidentment, quan el nostre país pugui tenir la seva plenitud, que esperem que sigui dins d'aquest any, sí que haurem de fer reflexions molt profundes sobre com reglamentem totes aquestes coses. Perquè reglamentar les coses des d'un despatx de Barcelona habitualment no ens ha donat una bona solució als problemes. I això és un error que hem repetit absolutament tots. Les reglamentacions tenen que ser acurades i sobretot el que han de fer sempre és respectar allò que ja existeix. Perquè allò que ja existeix i que a pesar que vinguin moltes crisis i tothom està vivint moltes crisis, s'entesta realment a sobreviure és perquè ja potser quelcom n'és. El món local és molt divers, el món local la seva gran feina és la cohesió social i territorial d'aquest país. Jo crec que Catalunya és forta precisament perquè té aquesta cohesió, tant social com territorial.
la incidència dels mitjans locals és immensa en aquest camp, i juntament amb els mitjans públics i amb la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, crec que és el pa de paller per al qual ha de circular la indústria audiovisual d'aquest futur del nostre país. No? No sé si he fet els 8 minuts, no els he fet, m'he passat. Jo ho deixaria aquí perquè crec que possiblement el més interessant és possiblement el diàleg que puguem tenir després. No? Gràcies. Molt bé, no hi has arribat, però has estat tocada els 8 minuts. Moltes gràcies. Jo també crec que serà molt interessant el debat. Passem la paraula doncs, en Jordi Roger. En Jordi Roger és el director d'Utopia Global, president de Productors Audiovisuals Catalans, la PAC, i vicepresident del Clúster Audiovisual de Catalunya. El clúster es va presentar el juny de l'any passat, el juny de 2013, i és una associació sense ànim de lucre que té com a objectiu fer de l'audiovisual un dels sectors industrials importants d'aquest país. Són gairebé 50 empreses, si no m'equivoco, i integren tota la cadena de valor del clúster, del sector, per tant, productores, distribuïdores, exhibidores, operadores de ràdio. I en aquest cas la pregunta crec que és senzilla, que és, ens agradaria saber una mica com veieu el sector del cinema català avui. Ho deia l'Albert a la seva presentació, també doncs, com veieu la llei, quina viabilitat té i quins passos caldria fer a partir d'ara. I per descomptat segur que tindràs temps també per parlar-nos de la taxa de l'impost sobre els continguts digitals. Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies a Esquerra per muntar aquesta jornada de reflexió i per convidar-nos. Hi ha molt bons amics i persones amb qui hem col·laborat i hem fet moltes coses aquí. I per tant, doncs, per nosaltres, pels productors i per les indústries, per les empreses audiovisuals, doncs és una necessitat d'aprofitar tots els espais per expressar el moment que vivim i els nostres projectes i els nostres anhels. Abans de començar i per centrar el tema, ara que està tan de moda de dir que Catalunya pot quedar fora de la Unió Europea, doncs, com que aquí tots estem convençuts que continuarem a la Unió Europea, volia refermar aquesta idea perquè per ser membre de la Unió has de complir tres requisits. Primer, geogràfic, és a dir, que siguis a Europa, i Catalunya és Europa. Després, polític, que el teu règim polític, doncs, el teu sistema polític, s'adapti a l'estat de dret, homologable als països europeus, cosa que a Catalunya doncs, també passa. I després, econòmic, és a dir, que la teva economia s'adecui també a les regles del lliure mercat i de les regles de la propietat privada i pública que regeixen Europa, cosa que nosaltres també complim. Per tant, la Unió Catalunya, quan sigui independent, n'estem convençuts, doncs, serà membre de la Unió Europea. Per què ho dic això? Perquè en els tractats fundacionals de la Unió es fixa la diversitat cultural com l'ADN d'Europa. I la Unió Europea expressa que l'audiovisual és la forma d'expressió més forta per preservar i per potenciar aquesta diversitat cultural. Per tant, l'audiovisual són dues coses molt fortes. L'audiovisual és cultura i l'audiovisual és indústria. Com voldríem que Catalunya visqués la seva indústria, la seva vida audiovisual en plena independència? Doncs que sigui un país equilibrat. Un país equilibrat que pugui produir i consumir tant continguts elaborats a casa com continguts que venen de fora. Per tant, que es pugui expressar al món amb la seva pròpia paraula, amb el seu propi, amb la seva pròpia producció audiovisual i alhora consumir amb tranquil·litat el que ve de fora. Per tant, cal que tinguem una indústria audiovisual forta. Però l'audiovisual també és indústria. En aquests moments, a Catalunya ocupa uns 12.800 llocs de treball directes i uns 30.000 d'indirectes. Les nostres productores, la PROA, el PAC, tot aquest entramat associatiu de productors i el clúster, el que volem és que Europa sigui la capital de l'audiovisual del sud d'Europa.
L'audiovisual incorpora mà d'obra qualificada i joventut, per tant, és un sector emergent que hem de potenciar, i a més té una capacitat exportadora evident, capta capitals, ajuda a promocionar el turisme, que són tots aquells valors que la nova Catalunya haurà de viure. Estem en aquests moments en un canvi de model. Fins ara encara vivim en un model que podem considerar del segle XX, a Europa, on es van constituir grans corporacions públiques. Els països europeus van constituir les seves ràdios i les seves televisions públiques, estatals, i a partir d'aquí es va anar teixint tot un sistema audiovisual, de televisió, de cinema, de ràdio, que ha donat coherència a l'Europa del segle XX, sobretot a l'Europa de la segona meitat del segle XX. Aquest model ha entrat en decadència en el punt en què les corporacions públiques entren pressupostàriament i políticament en crisi. Ens hem trobat que les decisions sobre, per exemple, sobre sèries de televisió, sobre pel·lícules, moltes vegades recauen en poques mans. Una cadena, doncs dues, tres, quatre persones decideixen què passarà l'any següent en el món audiovisual, i aquí ens hem trobat amb models poc transparents. I amb l'enfonsada, aquí ho estem vivint i a la nostra pell, no? Dels pressupostos públics d'aquests mitjans, doncs el nostre món, les nostres productores, el nostre sector s'hi veu arrossegat. Només deixeu-me donar unes dades. El 2008, sumant el que va invertir l'ISEC en ajuts a la producció, que eren 14,8 milions d'euros, i Televisió de Catalunya, en el conveni que tenim amb les productores, va ser de 20,8 milions d'euros, tot sumat, el 2008 es va invertir a Catalunya 35,6 milions d'euros. D'aquests 35,6 milions d'euros hem passat el 2013 a 12,6. De 35,6 a 12,6. Això és molt difícil. Dubto que hi hagi sectors industrials que hagin patit un reajustament tan gros. Per tant, què vol dir? Que el nostre món, que és molt dinàmic i que està molt viu, doncs, en un model de futur entenem que ha de tenir una majoria d'edat, s'ha de poder separar, ha de tenir molta més autonomia d'aquest sector públic. Una dada important, la ficció catalana respecte a la ficció estrangera té molt bona salut. La ficció catalana a TV3 té una quota de pantalla del 8,6% i la ficció estrangera del 7,7%, sumant cinema, TV movies, minissèries. Per tant, l'audiència del país aprecia molt l'audiovisual fet a casa. Per tant, ho hem de tirar endavant. Comentava sobre el cinema. Ara jo podria fer un discurs tremendista, i no el faré, perquè no té res a veure la indústria cinematogràfica de fa 10 anys amb la indústria cinematogràfica actual. Hi ha una quantitat de talent, de gent jove, de noves productores, s'ha creat públic, que això és un valor que s'ha de preservar i que s'ha de tirar endavant. Una clara expressió, d'aquí diumenge que ve, i aquí a l'Isona, doncs viurem una nova edició dels Gaudí. Els Gaudí són una expressió d'un país normal i cada vegada creixen més. I per tant, doncs, la indústria cinematogràfica cal que s'alimenti, però a mi m'agradaria quedar molt clar que mai Catalunya havia tingut una indústria cinematogràfica tan potent com ara. Com us deia, han d'anar cap a un nou model on hi hagi una major autonomia del sector públic per protegir-lo de la seva dinàmica. Potser podríem dir que el sector audiovisual també reclama el seu dret a decidir. És evident que ens hem de protegir de la baixada dels pressupostos públics, per tant, la nova taxa que s'ha plantejat, que ja s'ha fet famosa sobre les operadores d'internet, que a més és una proposta que surt dels propis productors,
doncs és una via que nosaltres la defensem i entenem que pot donar molt de joc, i altres plantejaments que nosaltres des dels productors ens agrada dir que ens agradaria sortir el sector audiovisual de l'apartat dels pressupostos generals de l'Estat o dels pressupostos de la Generalitat per poder autofinançar-se i que el sector audiovisual visqui del que genera la seva pròpia explotació. Entenem que això es pot fer, però aquí cal molt de valor per part dels governs que manin a Catalunya per fer aquest pas, per fer un pas de donar llibertat al sector i via aquesta taxa d'internet, via una política fiscal realment valenta que pugui permetre que els capitals privats també vegin en l'audiovisual un bon lloc per invertir-hi. Vosaltres sabeu, i si no doncs us ho comentem, Espanya en aquests moments gaudeix d'una bonificació fiscal del 18% per invertir en cinema. Això, pel que fa a la resta d'Europa, doncs és irrisori, és molt petit. En aquests moments hi ha una taula sectorial a Espanya, s'està treballant amb el ministre Montoro per pujar aquesta fiscalitat del 25% al 30%. Aquest fins i tot podria ser un topall d'arribar al 30%. Sabeu com s'estan finançant les pel·lícules al Regne Unit? Les pel·lícules al Regne Unit bàsicament s'estan finançant en bona mesura per fons de capital privat, on només els atractius fiscals fa que allò sigui un gran refugi de capitals. Bé, a mi em sembla que en el futur audiovisual català, Catalunya, la nova agència tributària, la nova agència d'Hisenda catalana haurà de contemplar també aquestes figures que en el fons doncs, donaran molta llibertat i poden donar molta vida al nostre sector audiovisual. I per tancar i no allargar-me en aquesta primera intervenció, i com que Esquerra Republicana tindrà molt a dir en el pròxim, ja té a dir en l'actual govern de Catalunya, i en el pròxim doncs probablement encara hi tindrà més a dir, una cosa clara. En aquests moments una pel·lícula a Catalunya es financia bàsicament amb quatre fonts d'ingressos. Una, Televisió de Catalunya, l'altra, l'ISEC, l'altra, l'ICA, és a dir, el Ministeri de Cultura, un cop siguem independents, no hi haurà ICA, per tant no hi haurà Ministeri de Cultura i tampoc serà habitual anar a les televisions espanyoles. Per tant, que sapiguem que l'ISEC o la Conselleria de Cultura i Televisió de Catalunya hauran de cobrir tota aquesta part. Per tant, els pressupostos que hauran de tenir doncs, hauran de ser molt importants. La part positiva, jo estic convençut que en una Catalunya independent la nostra indústria serà una indústria molt atractiva per la indústria espanyola, que les coproduccions es continuaran fent amb molta fluïdesa i a més serà molt interessant pels productors espanyols fer negocis amb els productors catalans. Això n'estic absolutament convençut. Perfecte, moltes gràcies. Perfecte, no, esteu complint els temps perfectament. El tercer convidat és en Joan Manuel Tresserres, doctor en Ciències de la Informació, professor del Departament de Periodisme i Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma, va ser conseller de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, conseller del Consell Audiovisual de Catalunya i també conseller de Cultura de la Generalitat. Una mica la pregunta també d'àmbit general, quina és la seva visió sobre el model de mitjans públics, sobre la banda legislativa, quins són els canvis que caldrien en aquest futur estat català i quin és el paper del CAC avui i sobretot quin hauria de ser el paper del CAC en un futur estat.
Bé, gràcies, bona tarda i gràcies per convidar-me i gràcies als assistents per compartir aquesta estona. Inevitablement, molt breument, sí que voldria respondre alguna al·lusió. Primer, a la defensiva, perquè recordo que quan es va fer les concessions de la TDT, estant al CAC vaig fer un vot particular, de manera que en el primer moment mostrava una posició discrepant de com van anar les coses, tot i que evidentment era un òrgan col·legiat i en sóc corresponsable de tot el que es va fer malament, però en qualsevol cas hi ha aquest vot particular. Jo crec que respecte al tema de la crisi dels grans operadors públics que plantejava el Jordi Roger, després hi ha més coses que ja les podem discutir, respecte al tema de la crisi del sector públic i dels grans operadors públics, jo aquí sí que discrepo, perquè crec que justament encara avui és més necessari disposar d'un sector públic fort, particularment en el que en podríem dir els petits estats d'Europa. I nosaltres serem un estat, o tindrem un estat, diguem-ne, mitjanet en el context europeu, els mitjans i petits d'Europa. Per què? Perquè els únics estats que poden arribar a prescindir o disminuir el pes en el sector audiovisual del sector públic són aquells que poden competir amb peu d'igualtat i poden suscitar grans inversions en els mercats globals i en els mercats uniformes. I en canvi, en els estats mitjans, justament en el sentit, en la direcció de preservar la diversitat, encara caldrà que hi hagi organismes forts que puguin assumir diverses actualitzacions de la missió de servei públic. Perquè l'impacte d'aquestes corporacions públiques, des d'un punt de vista industrial, des d'un punt de vista de la garantia de pluralisme, des del punt de vista de la preservació mateixa de la diversitat, des de qualitat democràtica, és a dir, de molts punts de vista, continua sent necessària. I això, diguem-ne, el que en podríem dir el pluralisme extern, és a dir, la multiplicitat d'operadors privats, no ho arriba a garantir. I sabem que no ho arriba a garantir. Per tant, aquí és una qüestió d'equilibri. Jo crec que efectivament la República Catalana el primer que ha de fer és intentar dissenyar un model que busqui un nou equilibri entre el sector públic i el privat. Nosaltres és veritat que hem tingut un sector molt distorsionat. Per exemple, en el cas de la ràdio, la multiplicació de ràdios públiques va crear unes grans redundàncies. I evidentment això s'ha de corregir. I s'ha d'acabar de corregir. I en l'escenari de la República Catalana s'ha d'acabar de corregir. Els mitjans públics es justifiquen perquè hi ha una missió de servei públic. I és en funció d'això que despleguen la seva activitat. I aquí, diguem, en el cas televisiu, diguem, només tenim un gran operador públic, realment. Després hem de veure què passa en els graons territorialment focalitzats i diferents. El primer que ha de fer també la República és una replanificació del mapa de la TDT. Tenint en compte l'existència d'internet com a superplataforma per difusió de continguts, però en el moment de la presa del control de l'espectre radioelèctric, que ha de ser el primer dia, és a dir, ha de ser dels primers decrets i que ja ha d'estar a punt, la presa de control de l'espectre radioelèctric, doncs evidentment el que s'ha de fer és una replanificació i una reassignació. I per tant, estudiar quina gent té títols habilitants, però s'ha de fer una reassignació de les freqüències tenint en compte els estudis de viabilitat del sistema. És a dir, que s'han de crear les demarcacions tenint en compte allò que plantejaves tu, però també tenint en compte la viabilitat. I aleshores simplement hi ha un tipus de continguts que per l'àmbit al que s'adrecen, pel seu caràcter local, per la seva naturalesa, perquè van a públics especialitzats o molt minoritaris, que no han de passar per l'espectre i que han d'utilitzar altres mecanismes. Per tant, el primer que s'ha de fer, jo crec, és estudiar això, i crec que es pot fer bé, i a més tenim experiències suficients com per poder-ho fer bé. És a dir, repensar el sistema, replanificar-lo, presa de control de l'espectre,
anàlisi de la viabilitat del sistema. Després, jo crec que des del punt de vista dels diguem-ne general, tota la producció de continguts, perquè finalment del que acabem de parlar és de la producció i de la provisió de continguts, tota acaba sent audiovisual. És a dir, ara pràcticament producció de continguts i producció de continguts audiovisuals, en un moment determinat de la fase de producció s'arriben a fondre. I per tant, l'audiovisual l'hem de pensar en termes molt extensius, que ho abasti tot. Respecte a la Corporació de Mitjans Audiovisuals, perquè no cal que ens inventem una nova empresa, i aquesta està en marxa, ha acumulat experiència, també errors, i per tant es pot partir perfectament d'aquesta. Jo el que crec és que una primera de les coses que s'ha de pensar, veient la situació que hi ha en aquests moments, és el tema del finançament. Què s'ha de fer amb el finançament? Des del meu punt de vista, continuarà sent imprescindible un apartat que és la subvenció pública. Que és una subvenció pública, que és la contrapartida del compliment de la missió de servei públic. Aquesta ve directament dels pressupostos públics. Hi ha un altre component que també és públic, que s'origina a partir de la presa de control de l'espectre radioelèctric, de la manera següent. Quan es pren el control de l'espectre radioelèctric, el que fa el govern de la República Catalana és, en un primer decret general, assumir els compromisos adquirits pel govern espanyol respecte a tercers, ja siguin estats o empreses que tenen interessos a Catalunya. I per tant, la gent que té títol habilitant d'àmbit espanyol i que emet per Catalunya, en principi aquest govern el que fa és assumir la responsabilitat que havia contret fins llavors l'estat espanyol en la gestió dels contractes que els habiliten per emetre per Catalunya. Però al cap de pocs dies també, havent parlat amb aquests interlocutors, se'ls explica clarament que en un període prudencial, 6 mesos o un any, es procedirà a la revisió cas per cas d'aquests contractes d'habilitació. I aleshores el que s'ha d'explicar a aquests operadors espanyols, per exemple en aquests moments els dos grans holdings tenen 2 canals múltiples cadascun, és que en el futur no podran tenir 2 canals múltiples cadascun, que podran emetre per Catalunya i podran mantenir els seus canals principals, però no podran mantenir 2 canals múltiples, perquè nosaltres necessitem canals també per poder emetre altres televisions en obert, algunes europees, altres de producció pròpia, i perquè volem que hi hagi un sector privat capaç d'empaquetar continguts que pugui emetre a través de l'espectre i que sigui català. De manera que això s'ha de negociar amb aquestes empreses. Aquestes empreses, per aquest canal múltiple que les habilita a arribar al mercat català i contractar publicitat a un preu que està establert perquè podran arribar al mercat català, el que hauran de fer és pagar un cànon per ús de l'espectre, que és un cànon molt diferent del que estan pagant ara. La quantitat derivada del cobrament per part de l'administració d'aquest cànon sobre l'espectre, que és un bé comú, que és un bé públic, ha de constituir un fons que ha d'anar a finançar l'ús de l'espectre dels mitjans públics. I per tant és un altre capítol d'ingressos pels mitjans públics que ve derivat de l'explotació de l'espectre radioelèctric. Aquest seria un segon apartat. Un altre continua sent l'accés a la publicitat. I una altra, jo crec que pot tenir una estructura complexa que deriva de la publicitat, formes de patrocini, de mecenatges, etc. I després un quart capítol que ha de partir d'una millor explotació dels propis drets de què disposin els canals públics i una optimització de la comercialització dels propis continguts o de continguts produïts al país i que es comercialitzen a través del canal públic. Per això és tan demencial la privatització dels serveis comercials de la corporació. Perquè a part del que representen ara, és sobretot estratègicament el que poden arribar a representar hipotecant l'autonomia financera de la corporació pública. Després d'això, dins d'aquest marc, una altra cosa que podrà fer el govern de la República pel sector és que aquests canals que puguin emetre per Catalunya, com que hauran de fer un nou contracte
per arribar a emetre a Catalunya s'hauran de comprometre en el contracte per al títol habilitant a que una part del que emetin a Catalunya en un percentatge que caldrà establir, per posar una referència, el 20% del que emetin a Catalunya haurà d'estar produït a Catalunya. O hauran d'haver produït empreses productores de continguts instal·lades a Catalunya. I una part d'aquesta programació haurà d'estar disponible en versions subtitulades, doblades, en llengua catalana. I hi ha un conjunt d'obligacions que hauran d'assumir aquests operadors com a contrapartida al fet d'estar amatent pel mercat català, com haurien de fer si estessin amatent pel mercat francès o pel mercat italià. És a dir, arribar a un acord amb qui té el control i la gestió de l'espectre radioelèctric d'aquests llocs. De manera que jo crec que el fet de ser la República canvia substancialment les coses. Després, respecte al model. El model, inevitablement, bé, ens hem equivocat moltes vegades ja. I jo personalment he participat en molts dels errors que s'han anat succeint amb un paper més aviat poc rellevant, però n'he participat plenament. I és veritat que he de dir també que moltes vegades he estat equivocat respecte al que semblava prioritari que s'havia de fer. I bé, doncs s'haurà de tornar a intentar, s'haurà de seguir intentant. Aleshores, és evident que la llei que va costar tant de reforma de la corporació i que ja va costar tant d'aplicar des del primer moment per l'excés de partidisme, es va avançar en la desgovernamentalització però no en la despartidització, doncs s'haurà de tornar a intentar. I tornar-ho a intentar vol dir tornar a canviar la concepció dels òrgans de govern. I després de donar-hi voltes, la proposta que suggeriré als companys d'Esquerra Republicana és que en la decisió de la cúpula directiva i dels òrgans de govern, que en general penso que han de ser més petits del que han estat fins ara, per la via de hearing o per la via que sigui, però en tot cas hearings que ho siguin de veritat, el que hi ha d'haver és la garantia de transparència. I l'única garantia de transparència que se m'acut és que qualsevol persona que aspiri a un càrrec d'aquests hagi de presentar públicament, no només al Parlament, públicament, a part del seu currículum personal respecte al sector, quin és el seu projecte i quin és el projecte que inspira el que ell vulgui fer. Això evidentment no elimina la partidització d'una forma absoluta, però com a mínim evita que hi hagi intrusisme des de, no de fora del sector, que finalment hi ha moltes aptituds professionals que poden ser útils per a la gestió d'una gran empresa d'aquestes característiques, però com a mínim que no hi hagi distàncies siderals respecte del sector. I per tant que el sector pugui tenir un coneixement perfecte de quines són les persones involucrades en això. Després, com es deia, em sembla que era l'Albert en la seva intervenció, s'ha estat treballant en temes de models de cogestió. Jo me n'he convençut, és una qüestió que no m'havia plantejat, penso també que en la nova llei potser no s'ha de precisar, diguem-ne, en quins nivells de l'empresa i per quins procediments s'ha d'operar en règim de cogestió. Però com a mínim la llei ha de preveure, primer, quin és el mecanisme a través del qual els treballadors de l'empresa participen de la gestió de l'empresa. Jo crec que això és una garantia pel públic, que finalment és el titular d'aquestes empreses públiques. És una garantia per la gent. És a dir, els treballadors, que són els que estan involucrats en els processos concrets de treball dins de l'empresa, han de poder tenir una participació en els òrgans de gestió. I després també penso que en molts dels nivells de l'empresa, en els quals és evident que els treballadors tenen un coneixement més detallat i precís dels processos de treball que no pas les direccions, el normal és que les decisions les prenguin els treballadors i no pas les direccions. És a dir, no cal que les direccions triïn en els nivells mitjans i baixos de l'estructura professional quines són les persones que s'ocupen de liderar grups o d'organitzar els processos de treball. És a dir, i això, diguem-ne, la llei no ho ha de detallar perquè l'hauríem de canviar cada 15 dies, però la llei ha de preveure el desplegament després intern
d'aquest tipus de procediments. I després, per anar acabant també, em sembla que s'haurà de considerar seriosament si l'explotació de televisió amb molt alta definició d'esdeveniments especials a través del pagament ha de correspondre i és viable que sigui a càrrec d'una concessió privada, és a dir, tenir una plataforma de pagament a través de la TDT o a través de qualsevol altre procediment, o bé si, si això ho resol la superxarxa i ho podem tenir a través d'internet o procediments paral·lels, o si el que cal és que la corporació pública assumeixi, però a través de pagament, el que en podríem dir la televisió de valor especial, que normalment té costos especials, però té també vies d'explotació que poden ser especials. Però en general jo crec que el salt que es fa és un salt molt gran, disposant de l'Estat, i que l'Estat és veritat que a partir d'aquí té una capacitat d'intervenció molt més gran en el sector. Aquí s'han donat unes xifres més o menys patètiques del que s'ha pogut invertir en aquest sector. És evident que el que cal és un salt una mica geomètric, és a dir, aquí venim de situacions que ara apareixen com a privilegiades però que ja eren de penúria, és a dir, això del 2008, ho vaig viure directament, allò ja era de penúria, o sigui, allò estava molt per sota les necessitats, i evidentment en una situació d'independència em sembla que és evident que caldrà donar prioritat a aquests sectors de la producció de continguts, perquè és el que ens pot permetre buscar la visibilitat i l'homologació en termes culturals amb les altres cultures del món. De fet, el sector a Catalunya, el sector audiovisual, només és viable en termes de normalitat, no en termes de voluntariat, sinó de normalitat, si es compleixen un parell de requisits. Un és que hi hagi l'assumpció realment des de tots els àmbits, també l'administració pública, de la centralitat d'aquest sector, de la repercussió que té en el conjunt de l'economia i en el conjunt de la qualitat del sistema social, i d'altra banda entendre que s'ha d'anar a mercats globals. És a dir, si ara l'únic horitzó era anar a buscar, per exemple, tu parlaves abans de com es subvencionava una pel·lícula i de la partida de TV3, de l'ICIC, directament del govern, Televisió Espanyola i tal. És a dir, només hi havia, a part de lo d'aquí, televisions espanyoles i l'ICA, doncs ara s'ha d'anar a fons europeus i a les televisions europees. És a dir, que ja hi ha molta gent que fa coproduccions internacionals, però diguem-ne, l'horitzó és el global. O sigui, anem directament a estar en diàleg amb el món global i a produir productes que puguin funcionar en els mercats globals. I jo crec que amb tot això la independència més aviat hauria de facilitar-ho, i no tinc cap dubte que en un escenari d'independència la disponibilitat de recursos permetria tot això. Ara bé, és veritat que altres vegades, a través també del nostre propi cafè per a tothom, de la subvenció indiscriminada, de la manca de priorització de projectes, tot això hem fet les coses malament i ens hem embolicat la troca. L'última pregunta que em feies, i amb això acabo, és el tema del CAC. Bé, el tema del CAC m'obliga a ser prudent perquè en vaig formar part, però no tinc cap dubte que s'ha d'anar a una autoritat convergent que tingui competències en el que estrictament ha estat fins ara l'audiovisual, però també en àmbits que van més enllà de l'audiovisual, que incorporen les possibles competències que es puguin tenir des de l'administració pública en matèria de les xarxes i al mateix temps també a les empreses de telecomunicacions. I per tant, el que seria la CMT més el CAC més l'Intendiqua i més aquestes agències que han anat més o menys funcionant pel sector haurien d'estar agrupades en una autoritat convergent de mida relativament lleugera i amb unes competències perfectament definides, i també aquí el procés de reclutament de les persones d'aquest organisme haurien de prioritzar els seus serveis tècnics amb gent qualificada per exercir les funcions, i aleshores el que en podríem dir la superestructura política jo crec que hauria d'estar també directament vinculada als sectors i funcionar per aquell mateix procediment que deia de transparència. És a dir, que la gent quan opta
a formar part d'un organisme d'aquests hagi de presentar, diguem-ne, el seu currículum al respecte perquè el coneguin diputats i diputades, però la població en general i els mitjans de comunicació per fer la fiscalització necessària i també quin és el seu projecte, quin és el model, quines són les idees que aquestes persones defensen. Moltes gràcies a tots tres. No sé si algú vol reprendre algun dels... Sí? Breu? Sí, crec que continuaríeu amb el tema de la TDT una estona més, ho hem notat. Jordi. Sí, una precisió molt breu. Jo estic a favor d'un sector públic fort en el nostre món, però volia matisar-ho, el que és important és que el sector privat doncs, cada vegada tingui més autonomia d'aquest sector públic per no lligar la seva sort als vaivens d'aquest sector públic. Aquesta era una mica la precisió. Vaivens econòmics i vaivens polítics. I per tant que tingui capacitat de generar els propis recursos i reinvertir en funció dels seus criteris. Evidentment la dimensió de Catalunya fa que el sistema hagi de ser mixt i que a la força col·laborin el sector públic amb el sector privat. No solament a l'audiovisual sinó en l'ensenyament, a la sanitat, etc. Sí, en aquesta mateixa línia, sí, jo crec que una mica, o del que jo dedueixo del que explicaves, també jo crec que hem passat d'una etapa on pràcticament tot el finançament és públic en els projectes i que hauríem d'avançar a una nova etapa on aquest finançament fos molt més mixta. Per tant, jo entenc aquí el que cal, i això és una mica el que et trasllado, és una etapa d'acompanyament, són canvis d'aquests que no es poden fer d'un dia per un altre, però crec que les dues parts n'han de ser conscients. És evident, per exemple, en l'àmbit espanyol hi ha grans corporacions, hi ha Telecinco, hi ha Antena 3, que han fet grans inversions en producció cinematogràfica i audiovisual, hi ha grans corporacions com Telefònica, que són uns agents i uns operadors, que en canvi a Catalunya no hi són. Per tant, en la República, la Telefònica Catalana, és a dir, tots aquests nous operadors, els grups privats que puguin aparèixer, doncs hauran de tenir aquests recursos i tindran les mateixes obligacions d'inversió en l'audiovisual que tenen Antena 3, Telecinco, etc. I aquest acompanyament, hi ha una doctrina britànica que diu, ells des del punt de vista liberal, que el que realment està potenciant la inversió en cinema no és ni les polítiques de subvencions ni les facilitats de rodatge en determinats territoris, sinó una bona política fiscal, el que hem dit. Per tant, una fiscalitat, unes desgravacions del 30% o superiors, del 35%, com passen en uns quants països d'Europa, com deia abans, doncs fa que molts inversors vegin l'audiovisual com un espai on ficar-hi els seus recursos, com podria ser en un altre moment la construcció de vaixells o les immobiliàries. Per tant, doncs, aquí tenim un espai molt important i insistir molt evidentment en l'europeïtzació. Europa salvarà Catalunya. És a dir, qui diu que Catalunya quedarà fora d'Europa és que té un... Suposo que no s'ho creu, i si s'ho creu té una dioptria important, no? Perquè Catalunya necessita Europa, la necessitava fa mil anys i ara les necessitarà encara més. Per tant, el nostre eixample s'assembla a París i per tant les nostres mentalitats sempre han mirat cap al nord i els nostres productors estan amb la maleta tot el dia tombant buscant projectes i compartint projectes als mercats a Berlín, a Cannes, etc. Per tant, en aquest sentit, sembla que les línies estaran molt ben traçades. Molt bé, doncs obrim el torn de preguntes des del públic. I a veure qui s'anima a fer la primera, que sempre és la més difícil, perquè si no m'obligareu a continuar a mi, que en tinc alguna més. Jo volia fer una precisió, perquè ja entenc que s'ha de resoldre l'audiovisual del país,
però estem venent unes xifres, estem venent unes xifres de negoci que no funcionen, no? Com a bones, que són horroroses. I les venem dient 12.000 llocs de treball, tot això no és veritat. Tenim una quota al cine català, per exemple, penosa, que no arriba al 10%, i el cine en català no arriba al 4% de públic. I el volum de negoci van dient que és de 2 milions d'euros, les últimes dades que tenim de l'IDESCAT. I venem això amb un entusiasme tremendo, quan és patètic. Llavors jo crec que hem de canviar el plantejament, que hem de fer l'autocrítica de com ha funcionat l'audiovisual en funció dels recursos que tenia, com, i a més molt seriosament, perquè és l'única manera que tenim de plantejar un model nou en l'estat nou, com ha funcionat el sistema d'ajudes, com la dispersió del sistema d'ajudes ha estat nefasta, com no s'ha potenciat aquelles empreses professionals amb plans trianuals com es fan a tots els països d'Europa i s'han repartit, s'han donat diners a pel·lícules que no s'han estrenat mai de productores unifamiliars sense currículum. Això ha estat nefast. Aquest sistema ens ha fet molt mal. Ens ha reduït el potencial creatiu que diem que teníem i que sobretot amb l'excedent de professionals que han donat les universitats i les escoles i que estan a l'atur, no hi ha hagut una correspondència. Per tant, jo crec que quan parlem de la República Catalana hem de partir d'un model absolutament fallit que ha donat un cinema, sí, divers, és veritat, però divers en la mesura que s'ha allunyat del país, perquè el que ha funcionat és el cinema fantàstic de la productora Filmex, fet amb aquests criteris que deia el Joan Manuel Tresserres, d'exportació, que hi han de ser. Però en canvi, quan parlem de cinema català, aquest és cinema català, però el cinema català amb els valors, amb tota la càrrega de país, aquest ha estat un profund fracàs. I com es resol? Es resol dient que hi ha talent, això sí, que ho podem admetre, perquè en aquests moments, mira, els Premis Gaudí de l'any que ve, els pròxims, els curtmetratges finalistes estan tots rodats per gent als Estats Units. Les grans pel·lícules les està rodant gent d'aquí que ja està rodant a fora. No hem sabut captar aquesta gent. I sobretot el que és vergonyós és que no hem trobat el públic. És a dir, el públic que havia tingut el cine català al començament de la transició amb comèdies, amb pel·lícules molt populars, s'ha perdut completament. Per tant, assumim-ho, no fem més triomfalismes. Mirem la realitat no com si fóssim somiatruites, i no ho dic pel teu anàlisi, que jo crec que no has analitzat el cinema, sinó per la percepció general que tinc, que es van creant clústers, tothom va parlant del gran potencial, i en canvi som incapaços de fer l'autocrítica del que hem fet malament. I aquesta és la base per construir novament el país. No? Com podem dir que només tindrem la televisió catalana per fer els projectes? Si el que hem de fer és fer el que ha fet la indústria editorial, que ha agafat tot el mercat castellà del llibre de l'Amèrica Llatina i s'ha fet forta. Haurem de produir en castellà, en anglès, i haurem de produir per l'estranger. I per tant no tindrem només la televisió catalana, per més diners que tingui. Tindrem les televisions del món. Comencem a obrir-nos la ment. I evidentment podrem fer molts projectes catalans perquè tindrem ganes de fer-los, no perquè obliguem a ningú, perquè estaran ben finançats per la tele i perquè no haurem de fer el voluntarisme que fem ara. Per tant, jo sí que demanaria que s'estudiés bé el sector cinematogràfic, amb què ha fallat, el sector audiovisual amb què ha fallat, sobretot el cinematogràfic, la part de culpabilitat que tenim tots i que tenen les institucions, i excepte etapes molt petites de govern de la Generalitat, excepte el moment del tripartit, i no ho dic perquè estiguis tu aquí, no hi ha hagut èxits des de feia 25 anys. Això vol dir que ho hem fet molt malament. Us volia afegir això perquè... Jo no per replicar, sinó per completar, diria que estem d'acord en que hi ha manca de recursos. De la manca de recursos, el tema de l'impost, aquest impost, jo crec que sí queda clar que paguen els operadors,
i que no acaben pagant els usuaris, tenint en compte que tenim les tarifes més altes de connexió a internet d'Europa, pràcticament, doncs hi ha marge perquè es pagui aquest impost i això creï un fons. Aquest ens sembla una mesura, diguem-ne, útil i necessària. Després hi ha el tema del crèdit. És a dir, en aquests moments no hi ha línies de crèdit disponibles que tinguin en compte les característiques del sector. Llavors, això ho havíem intentat negociar amb les entitats financeres, a més ara en queden menys, d'obrir línies de crèdit específiques pel sector audiovisual, en els quals el crèdit tenia una carència de 2-3 anys i després un retorn d'uns quants anys a interès zero, perquè la subvenció pública consistia en el pagament dels interessos. Això permetia unes línies de crèdit que s'allunyaven molt de la subvenció. La subvenció per unes quantitats que l'administració no tenia, però que permetien fer-hi alguna cosa. L'altra cosa important és el tema del mercat. És a dir, nosaltres venim d'unes inèrcies de fa molt temps, del franquisme, abans del franquisme, de funcionar com a submercat del mercat espanyol. Aleshores, girar això amb els instruments precaris de tot ordre, jurídics, econòmics, disponibles, ha estat molt difícil. I durant molts anys encara ens movíem en polítiques culturals de caràcter resistent, és a dir, d'acabar de compensar a la gent que havia resistit durant els anys més difícils les seves iniciatives. I aleshores, passar de les iniciatives de la resistència, les iniciatives propositives d'homologació, de conquesta dels mercats, això ha estat molt difícil i ha costat molts anys. Probablement hauríem pogut fer el trajecte més de pressa, però en tot cas ha anat com ha anat. I és veritat, ens hem de fer l'autocrítica, però ha anat com ha anat i jo crec que hem fet el tomb. I després adonar-nos que nosaltres tenim una singularitat com a sistema brutal, i és que no tenim classes dirigents tradicionals. O sigui, la burgesia catalana, a l'hora de parlar de polítiques culturals, no existeix. Hi ha hagut algunes persones i algunes famílies que han ajudat en el que han pogut la cultura catalana, però no hem tingut una classe dirigent que construís la seva identitat a partir de la seva catalanitat i que fes una aposta pel sector de la cultura, les indústries culturals, la comunicació i tot això. I per això no hi ha hagut grans empreses i per això és tan important la corporació, perquè és amb els diners públics que s'ha pogut muntar finalment una gran empresa, perquè el sector privat no ha muntat una gran empresa. I les grans empreses existents a Catalunya mai han tingut com a plantejament prioritari la conquesta i l'eixamplament del mercat específicament català. Perquè per elles, com que eren empreses que pensaven en àrees més grans, Catalunya ja els hi funcionava com a submercat. I aleshores això ha fet les coses molt difícils, perquè amb uns instruments només de caràcter públic i relativament esquifits, els diners de l'administració que han estat molt pocs, doncs realment era molt difícil compensar la falta de classes dirigents tradicionals. Llavors, el fet de disposar d'un estat permet plantejar les coses diferents, perquè l'estat sí que et dona una potència homologable. Aleshores, ja no ens inventarem unes classes dirigents. És a dir, el nou bloc, que és el bloc que impulsa els canvis polítics a Catalunya, el canvi social, és a dir, aquestes noves amplíssimes classes treballadores il·lustrades, classes mitjanes treballadores, professionals, funcionaris, etcètera, etcètera, això és la nova classe dirigent. Per això el procés català ara té caràcter revolucionari, és una revolució democràtica, és el desplaçament d'unes classes dirigents que en un exercit però ocupaven l'espai i que finalment la gent es desacomplexa i diu no, l'espai l'ocupem nosaltres. Com ho farem? Doncs a través de la intervenció pública, perquè és l'instrument que tenim, no tenim grans capitals acumulats. I per tant, diguem-ne, el model haurà de ser una mica especial. Jo per això defenso la idea d'un servei públic fort, perquè justament perquè no podem tenir un sistema privat fort en els termes que estem acostumats a veure dels grans holdings internacionals. Però en canvi sí que necessitem justament compensar el sistema i per tant estímuls pel sector privat. Els estímuls fiscals, i amb això acabo, els estímuls fiscals poden arribar fins a un cert punt, perquè cada vegada més també es va veient la doctrina a Europa i al món,
que tendeix a dir, escoltin, els impostos els paguem tots a partir d'un sistema més o menys just de recaptació d'impostos. Si a sobre els rics es poden acollir el privilegi d'aparèixer com a mecenes amb uns impostos que haurien de pagar igualment i ells, a sobre que són els més rics, una part dels seus impostos diuen perquè els volen fer servir i encara si estolvien diners, aleshores això és injust. Per tant, diguem-ne, la gent que pagui els seus impostos i que els pagui tothom, i si a més vol fer de mecenes, que n'hi foti una mica més. És a dir, no que decideixi el destí d'una part dels seus impostos, cosa que també té una certa lògica. Per tant, jo crec que sí que s'ha d'utilitzar els mecanismes, diguem-ne, d'exempcions d'impostos i tot això, els mecanismes fiscals, però amb molt de compte, perquè no distorsionin el que representa, que és la justícia bàsica del sistema impositiu. Sí, per animar una miqueta el tema. I estic completament d'acord amb el que has dit de fer aquesta autocrítica, perquè a més aquesta autocrítica crec que no només l'hem de fer en el món del cinema, sinó l'hem de fer exactament en tot el món audiovisual. Per al cinema, per les televisions locals i per tot allò que hem fet durant els últims 30 anys, perquè o bé no ens ho hem cregut o ens hem passat de frenada. I ens ha complicat la vida molt a tots, i actualment l'està complicant molt la vida a tots. Tu deies que acceptaves la utilització de les polítiques fiscals, no? Però amb mesura. Abans crec que has dit una gran veritat, és a dir, no ens en podrem en sortir de res si no comencem a pensar de manera global. Vale? Per tant, el meu país, el meu estat, Catalunya, també haurà de pensar de manera global. I per tant també haurà de jugar la lliga del suport audiovisual de manera global. No té capacitat, perquè avui en dia no hi ha cap país del món que tingui capacitat, com per generar un sistema propi per ell mateix. Ha de jugar amb el que hi ha. Vale? Evidentment, si la societat catalana ens dota d'un estat intervencionista, vale? amb grans clàusules fiscals, vale? Automàticament nosaltres estarem envoltats d'una sèrie de països que tenen unes altres clàusules fiscals. Vale? I això sempre ens farà perdre. Vale? Per tant, perdona que t'ho digui amb tot el carinyo del món. Exacte. No siguem bucòlics. Estem en la realitat en la que estem. I haurem de lluitar amb les eines que hem de lluitar. El que sí que és necessari és que ens creguem que tenim aquestes eines. Amb això ja estic d'acord amb tu. Vale? I a partir de que tinguem aquestes eines comencem a discutir com les utilitzem. Vale? Però ara tampoc ens passem de frenada. És a dir, anem a ser independents, no anem al món millor. Anem a ser independents i per tant anem a patir molt. No seran flors i violes. Ningú ens ho posarà fàcil. El que sí que tindrem una gran força, i amb això estic d'acord amb tu, que per primera vegada dependrem de nosaltres mateixos. Vale? I per tant és aquí on hem de fer nosaltres l'exercici per saber exactament què volem. Evidentment, si no pensem en un món global, estem morts, perquè ens autoescolim nosaltres mateixos. I el talent sempre s'ha de premiar. Perquè si en alguna cosa que hem fallat és que a vegades hem perdut el talent. Tu abans feies una reflexió, i ara m'estic ficant en un embolic, i ho sé, tu feies abans una reflexió que, parlant de la corporació, que creies que s'havien de trobar mecanismes perquè els treballadors poguessin participar en determinades decisions. No? Escolta, la meva realitat durant aquests 2 anys hi ha masses treballadors que participen en masses preses de decisió i s'acaben creant grupets. I al final això els grupets desenvolupen grups de pressió. Evidentment que sí, evidentment que els treballadors han de participar en la cogestió de determinades àrees, però vigilem, que això també té riscos. També creem castes llavors. I totes aquestes castes, siguin per al seu estatus professional o siguin per al seu estatus fiscal, al final aquestes castes sempre són caïnites i no deixen mai evolucionar. I això també és un risc que hem de contemplar. Ara em sembla que ho he animat una mica més. No?
Sí, sí, a veure, l'última intervenció jo crec que ha animat molt. Jo crec que l'última intervenció ha animat molt, sí, sí. A veure, jo crec que quan es parla d'un projecte de cogestió en el cas dels mitjans públics catalans i de la participació dels treballadors en aquests mitjans públics, no es parla en termes de poder, es parla en termes de bona gestió. Una gestió que s'ha demostrat, sobretot en els últims temps, absolutament ineficaç, absolutament ruïnosa per la pròpia empresa. Dit això, a mi m'agradaria, jo no tenia preparada en absolut la resposta per l'última intervenció, sinó pel el tema del responsable del clúster de l'audiovisual. Ho veig molt clar que és una clau per seguir a Europa. No estic d'acord en absolut en que el canvi de model de les corporacions vingui derivat perquè les corporacions públiques han entrat en crisi. I si és així, realment aquest canvi de model, vull dir, que hi ha hagut actual perquè les corporacions públiques han entrat en crisi, és molt trist que sigui així. O sigui, jo no entenc per què la indústria privada, no només la catalana, però la indústria privada de molts llocs, ha anat sempre a remolc dels mitjans públics, i no ha pres un camí sol, un camí que li pugui portar un futur, en definitiva. Aquesta dependència absoluta del sector públic, jo crec que ha estat molt bona en l'època de vaques grasses i de subvencions per tothom, però que evidentment algun dia havia d'arribar la crisi ha arribat i ara tothom es lamenta. Jo crec que estem davant d'un model privat i un model públic que, vull dir, que poden conviure perfectament i han de conviure perfectament, però són dos models molt diferents. Hi ha un model neoliberal absolut que diu que no cal el sector públic. Jo crec que en el cas de la República Catalana el sector públic, amb la línia que deia el Tresserres, ha de ser un sector públic absolutament fort i ha de liderar aquest mercat audiovisual, tenint en compte que ha de col·laborar sempre amb aquest sector privat. La meva sorpresa és veure que la indústria audiovisual d'una manera privada només va a remolc de la pública. Jo crec que aquest no pot ser el model. A mi m'agradaria veure una dinàmica de transformació basada molt més en l'aposta, molt més basada en el talent, basada en la qualitat, en la innovació i el risc, ja que al cap i la fi estem parlant d'indústria privada. No podem barrejar els dos conceptes. El futur ha de ser de col·laboració, ja ho dic molt clar, però sense sector públic pensem que no hi ha culturalització, en molts casos, ni continguts, diguem-ne, poc lucratius, que l'empresa privada no assumirà en absolut mai. Aleshores, sense això, vull dir, la futura República Catalana, vull dir, evidentment, està abocada, vull dir, a un fracàs absolut, quan tenim en compte que el sector audiovisual és clau per al nostre futur. Només volia dir això. Estic absolutament d'acord amb tu. A mi em sembla que, almenys personalment, he expressat la necessitat i per la dimensió de Catalunya d'un sector públic fort, però insisteixo, si el model que jo crec que és caduc és tenir un sector privat absolutament dependent del sector públic. I això em sembla que ho he expressat, tu també ho has expressat i estic absolutament d'acord. El sector privat, les productores, els productors de continguts, poden aportar contínuament a les corporacions públiques projectes, idees, continguts que les corporacions públiques no poden generar per elles mateixes. Per tant, aquesta col·laboració és absolutament necessària. El que crec, insisteixo, és que, i vaig a la teva, que les empreses privades, el sector privat, s'ha de dotar d'uns mecanismes d'autofinançament que li permetin conviure i col·laborar amb aquest sector públic. I la República Catalana ens ha de modernitzar, tots plegats, veure què està passant en el nostre entorn i com es poden finançar pel·lícules, com es poden finançar programes, perquè avui en dia, a veure, el percentatge de consum audiovisual a través d'internet cada vegada va més, i per consumir producte audiovisual a través d'internet no cal una gran corporació pública. Pot haver-hi, això
estem en continu evolució. Però, bàsicament, estic molt d'acord amb el que planteges i no és en absolut contradictori. No és en absolut contradictori. Que s'han comès errors, que els models no són... És evident. És dir, i cada fill és producte del seu temps. Cada fill és producte del seu temps. A mi el que m'agrada d'aquest moment és que hem fet tots molta autocrítica, tothom sap on són els problemes i quins no són els errors que cal tornar a cometre. Però, i és evident que sense voler fer ganes de triomfalisme ni molt menys, avui en dia el sector audiovisual és una realitat que no existia fa 25 anys. S'han creat molts estudis universitaris d'audiovisuals. Hi ha molts joves que han estudiat audiovisuals. Hi ha una dada que ens ha de preocupar. Segons un estudi coorganitzat per totes les facultats d'estudis audiovisuals, només la meitat dels estudiants repetirien estudis. Per tant, aquí és a dir, i això mateix el clúster que acaba de néixer, que el clúster ha nascut per posar d'acord i unir empreses per generar noves oportunitats de negoci, i en el clúster una gran novetat, conviuen doncs TV3 amb les indústries privades, amb BTV, amb Televisió de Mataró, i per tant és un punt de trobada i això és bo per produir noves oportunitats de negoci. Doncs un dels projectes que hi ha és de quina manera la indústria audiovisual es posa d'acord amb l'acadèmia per adequar l'oferta educativa de les universitats a la demanda de la indústria. Doncs només això ja val la pena, ja és positiu. I el que nosaltres considerem és que l'audiovisual ha de ser un element estratègic, industrial i cultural de la Catalunya del futur. Perquè Catalunya no té pous de petroli, les mines de carbó ja estan seques i la sal no dona. Per tant, una de les línies industrials estratègiques nosaltres considerem que és l'audiovisual. I això en els governs actuals, els passats i els que vinguin, se'ls ha de repetir contínuament. Perquè, i a més a més, com hem dit, és la incorporació més natural de talent jove. Sí que una cosa és... Us demanaria... Ara ja ens hem animat i per tant hi ha moltes mans, mans aixecades, per tant preguntes curtes i respostes... És molt breu. Si nosaltres tenim un senyor que li diem sector privat, que l'únic proveïdor que té és públic i l'únic comprador que té és públic, canviem-li el nom, perquè aquest senyor no és privat. I llavors aquí, a partir d'aquí, és quan ens emboliquem. Vale? Serà, no ho sé, serà un híbrid. Vale? Però no hi ha cap empresa privada pot subsistir si només té un proveïdor i només té un client. I això, en aquest sentit, sí que estaria d'acord amb tu, que el que hem de tenir és un sector privat potent i un sector públic potent. Però sector privat entenent el que normalment s'entén per sector privat. M'agradaria intervenir i respondre a les provocacions del debat, però faré cas del que ens ha demanat el Sergi i faré una pregunta. Només una prèvia. Ens hi posem com ens hi posem? En un país de les nostres dimensions, el pes del sector públic serà sempre fort o no hi haurà sector audiovisual. La complexitat és trobar la fórmula perquè el sector privat sigui independent, pugui ser creatiu, pugui ser productiu, pugui ser pròsper. Però el pes del sector públic hi serà. Bé, dit això, la pregunta seria la següent. El model que hem vist i que hem viscut a l'última dècada, ara ja molt deteriorat en aquests moments, va ser fruit d'alguna manera, i en Joan Manuel ho sap perfectament, d'un conjunt de debats acadèmics, professionals, que van arribar al Parlament i el Parlament va donar
fruïts amb un seguit de regulacions que van donar al sector que hem conegut en l'última dècada. No? Això ara ha caducat, és evident, ens hem queixat de tots els errors que hem comès. Bé, no estic d'acord que sabent els errors que hem comès no els tornarem a cometre. És igual, en cometrem uns altres, però ens podem tornar a equivocar molt. Per tant, si fa 10 anys vam tenir uns debats professionals i acadèmics que van donar uns resultats a nivell legislatiu parlamentari, ara què tenim? Perquè en aquests moments no estic veient que tinguem gaire cosa més que la preocupació per la situació que estem vivint i no tenim grans solucions. De fet, l'última gran idea o nova idea que hi ha hagut, em sembla molt encertada, és aquesta de la taxa de les operadores d'internet, però això és una píndola. Falten moltes més coses, moltes més estructures per trobar la fórmula, la pedra filosofal del futur del sector en aquest nou marc polític que esperem tenir. D'on hauria de sortir això? Del Parlament? Ara no l'hi veig. Del CAC? Tampoc ho veig. D'on hauríem de trobar el debat i la reflexió per definir un model que pogués ser útil quan toqui? No, la veritat és que, Jordi, no ho sé. És a dir, jo tinc la impressió que en aquests moments el que hi ha és moltes interferències. És a dir, des d'un cert punt de vista, en l'ambient professional hi havia un tipus de debat que bevia d'algunes fonts europees i que ens va incorporar nocions de pluralisme i nocions d'aquestes, i això ho vam col·locar, diguem-ne, al revés dels objectius. En aquests moments, la crisi econòmica i jo crec que la victòria de les posicions neoliberals en el sector, l'acumulació en algunes empreses de pràcticament patrimonis històrics acumulat al llarg de generacions. És a dir, tot això ha deixat una mica a tothom desconcertat. Però jo crec que hi ha marge per fer coses. És a dir, per exemple, nosaltres a partir de la mala experiència de la Forta, en canvi estaríem en condicions des de la corporació, per exemple, de liderar amb una corporació amb un estat independent al darrere, liderar la constitució d'una aliança entre televisions públiques europees de països, diguem-ne, mitjans, per tal d'anar junts al mercat internacional de drets i a comprar i vendre i comprar drets per llengua, no per territori, i coses per l'estil. És a dir, comprar com a holding pel nostre mercat conjunt i repartir-ho internament pels mercats lingüístics, per exemple. És a dir, coses d'aquestes jo crec que se'n poden fer moltes. I per tant, diguem-ne, amb una corporació ferma que sap que té al darrere el pes d'un estat, hi ha possibilitats d'intentar aparèixer internacionalment com un actor singular, però també com un actor cooperatiu junt amb d'altres. Jo crec que el joc entre l'empresa pública i el sector privat també pot tenir plantejaments diferents del que hi ha hagut fins ara. Aquest de pràcticament exercir un paper com a finançador indirecte i com a client únic, sinó que aquí hi pot haver una variació. Després, jo crec que la corporació pública ha d'ajudar els operadors privats, els productors privats de continguts, a poder accedir a mercats internacionals, a part de la producció pròpia. És a dir, que la funció de la corporació pot anar molt més enllà. Igual que, per exemple, la corporació pot ser gestora de canals, a no ser que ho vulguin fer els privats, per exemple, de canals aquí amb llengües diferents. En aquest país, l'àrab i l'amazic, per exemple, tenen una gran quantitat de població que les parla. Aleshores, podem tenir aquí, és a dir, tots els canals que no siguin en català han de ser en castellà, o podem tenir la BBC en obert i canals públics europeus a través de múltiples de caràcter públic, o bé privats o gestionats per empreses privades que facin això. Jo crec que amb tot això hi hauria una mica de marge. No? La funció de motor industrial, que de fet ho diu la llei, li atribueix a la corporació aquest paper,
Això es pot fer en aquests moments de moltes maneres. La provisió de continguts a la xarxa, quin ha de ser el paper que ha de tenir la corporació i quin és el paper que han de tenir els operadors privats. Jo crec que tot això també es pot establir, es poden crear, diguem-ne, organismes mixtos a públics privats per garantir tot això. És a dir, els portals de descàrregues, per exemple, descàrrega de música, de producció audiovisual i tot això, a través de pagament de subscripcions amb tarifes planes, molt econòmiques i tot això. En tot això, jo crec que la corporació pot utilitzar la seva força i la capacitat prescriptora que té per tal d'acompanyar el sector privat i proporcionar-li plataformes avantatjoses. No? Jo veig més aviat en aquest sentit. Ara, repensar això, doncs jo crec que torna a ser una mica el mateix, és a dir, la gent més conscienciada del camp de la informació, del camp de les productores audiovisuals, del món del cinema i tot això, és intentar juntar-se i pensar-ho. I crec que també és útil parlar amb el món acadèmic perquè la gent a través de congressos i tot això coneix experiències d'altres llocs. Bé, és posar això en comú. Quan es van fer els primers documents des del Col·legi de Periodistes sobre el servei públic i el debat al Parlament de l'any 99, que després va donar pas successivament a l'aprovació de la llei del CAC, a la llei de l'audiovisual i la llei de reforma de la corporació i tot això, doncs bé, potser es podrà tornar a produir. De fet, jo crec que l'eufòria, si voleu, continguda, que es pot generar en el moment en què diguis ostres, doncs sí, aquesta vegada anem a construir un estat, ha de permetre, no només en aquest àmbit, en tots els altres, diguem-ne, fer les reflexions des d'una posició que comporti un salt qualitatiu respecte al punt de partida. És a dir, que tot ho hem anat fent fins ara, per dir-ho d'alguna manera, nosaltres hem alimentat el nostre voluntarisme enganyant-nos una mica. És a dir, fent anar sempre la il·lusió més enllà d'on era raonable. Però bé, és el que calia fer i segurament s'ha fet i en tot cas és el que hem fet. Però jo crec que en aquests moments hi haurà una oportunitat efectiva d'anar a un trencament polític. I jo insisteixo que això és molt important, és a dir, aquest trencament polític té un profund contingut social i a més és una revolució democràtica. Doncs això jo crec que ho pot variar tot. És a dir, no veig que aquest tipus de canvi posi en risc per res les iniciatives privades en marxa, ni que pugui posar en risc la realitat que és ara mateix la Corporació de Mitjans Audiovisuals, i per tant, a partir d'aquí, simplement pensar les coses, trobar en el marc europeu, efectivament no anar nosaltres a la nostra bola i muntar aquí una illa enmig del món neoliberal, però sí que hi haurà uns valors inspiradors de la República Catalana i del nou mercat i els hem de fer valer també. I aleshores amb això jugar. Tampoc no crec que s'hagi d'inventar, diguem-ne, aquelles coses. La llei de la corporació. Escolta, la llei de la corporació, quan el primer esborrany va sortir del CAC, encara que no havia de sortir d'allà, però de fet les formacions polítiques amb representació parlamentària van entendre que on hi havia potser el coneixement i on es trobava ja molta gent era el CAC, allà es va preparar un esborrany. En aquell esborrany els membres del Consell de Govern eren 5. Quan va passar pel govern eren 7. Només desembarcar al Parlament ja eren 9, perquè encara es anava per quadres de representació i després el principal partit del Parlament, diguem-ne, va dir que o eren 12 o no s'aprovava. Perquè dels 12 pretenien tenir-ne 5. Aleshores, és clar, és a dir, aleshores ja pots anar tenint moltes idees, que després la concreció d'aquests projectes acaba sent pervers. Jo crec que el canvi serà un canvi polític i per tant aquesta cultura de la política com a simple, constantment un pols entre les formacions polítiques i entre els partits, amb uns que guanyen i perden, això quedarà desbordat per la gent durant un temps. La transició es va permetre veure que hi havia expectatives i un capital polític d'il·lusió que es va anar diluint. Doncs ara ens tornarà a passar. O sigui, ara, si realment hi ha el canvi i construïm l'Estat, durant un temps jo crec que hi haurà una finestra d'oportunitat. És a dir, la història obrirà una finestra d'oportunitat. Tot el que es pugui avançar en el primer moment, a partir dels nous ideals que inspirin la construcció de la República Catalana, aplicat a tots els àmbits, és l'oportunitat que s'ha d'aprofitar. I aquí, home, l'experiència dels col·lectius professionals, dels col·legis professionals, de tots els àmbits, s'ha de posar en joc d'una manera generosa, escoltant una mica tothom,
i esperar que no ens equivoquem gaire. Sí, jo estic molt en la línia de la seva intervenció, és a dir, no hem de tenir pas por de res, tot el contrari, i hem de començar a experimentar i experimentar coses que potser ara ens semblarien experiments angaciosa i que poden donar una sèrie de resultats entre tots els operadors, i les solucions han de sortir de la gent de la Corpo, de la gent de les televisions locals, dels productors, no vindrà del cel, ni vindrà ningú i ens il·luminarà i ens farà una llei fantàstica que ens arreglarà el món. El que no hem de tenir por, hem d'experimentar i ens hem de llançar. I això ho sabem fer, crec que històricament hem demostrat que ho sabem fer i tinc aquí tres preguntes controlades, aniria bé, sí, una, dues, tres, no sé si n'hi ha, sí, el Joan Anton, el Jordi i també una tercera allà al fons, no sé si algú més vol intervenir, una mica per intentar tancar el torn, quatre, intentar acabar més o menys a les 9, entre altres coses, i us ho recordo perquè els que tingueu el cotxe al pàrquing d'aquí davant tanquen a les 9, si és que algú li té, és important, en tot cas, doncs, tanquem aquest torn en aquestes quatre preguntes que han sortit ara. Jordi, endavant. Sí. Sobre el tema de cogestió, molt breument, a la línia del que deia el Vicent, jo sóc el Jordi Vilardell, professional de TV3 i membre de la comissió de cogestió dels treballadors de TV3. Només una puntualització. Quan s'ha estat debatent en els darrers mesos entre professionals, polítics, acadèmics, especialistes del món de la gestió, del món de la comunicació i sindicats, temes de un projecte de cogestió de la Corporació Catalana i de TV3, en cap cas ningú tenia al cap la idea d'anar a blindar drets de cap gremi en concret. No es tractava en cap cas d'això, es tractava exactament del contrari. Es tractava d'agafant-se a una tendència general que s'observa arreu del planeta des de fa algunes dècades, en què especialment a les empreses que treballen sobre coneixement i que treballen sobre informació, és fonamental la implicació dels professionals en la gestió, perquè justament el coneixement com la recerca s'alimenten de si mateixos, s'alimenten de la col·laboració. Aleshores, aquestes fórmules que té, aquesta participació dels professionals, que té moltes fórmules, des del treball col·laboratiu wiki en un extrem, fins als cercles de qualitat japonès en un altre, la participació dels treballadors en les empreses de tecnologia i la informació a Califòrnia, o el model de cogestió alemany, es demostra que és molt eficient, molt més eficient, segons diuen els especialistes en gestió. És a l'entorn d'això que hem estat treballant, hem estat reflexionats un gran grup de gent amb bastant rigor, amb molt rigor en els darrers mesos, i és a l'entorn d'això que ens sembla que és el moment de que Catalunya sigui capaç de fer un salt endavant en la gestió del seu model públic, començant per TV3, amb una implicació dels professionals en la gestió. Sí, sí, estic en tot el que has dit estic completament d'acord, és a dir, i crec que s'ha d'intentar i crec que s'ha d'aprovar, i a més fins i tot en mitjans una mica més rígids com pot ser la BBC, l'altre dia em van passar la nova intenció que tenen de signar el nou conveni laboral i totes aquestes coses les comença a contemplar i endavant les atxes, no passa res, només un apunt, o sigui, només assenyalar un risc, som llatins, no som... i sabem com acaba, vale? I això només demano que també s'ha de tenir en compte, també ho hem de tenir en compte, sí, sí. Res més. Menys utilitzaré. Segons els experts alemanys del tema, experts en cogestió, el que ha generat a Alemanya la cultura de compromís en el treball és justament el model de cogestió que es va implantar a partir de l'any 45, i no al revés. Entendre que hi ha un tema de caracterologia ens porta potser uns esquemes mentals una mica antics, i potser hauríem d'entendre que són els sistemes que ens fan funcionar d'una manera els que ens fan fer d'una manera o una altra. En qualsevol cas, el que diuen els experts alemanys és que el seu caràcter amb el treball ha canviat gràcies a la cogestió. Jo només et demano que ho tingueu en compte, no et demano, no et demano res més. Sí, sí. Perquè jo, la meva experiència personal a data d'avui, com a gestor públic, és que aquests grupats existeixen. Sí, sí, però... I pressionen molt. Correcte. I això a data d'avui, no cal anar la setmana passada. Evidentment, per tant, evidentment. Endavant amb tot això, sí, estic sí. Completament d'acord, i l'únic que demano és que això es tingui en compte. Ho tenim en compte amb una cultura pública que és la que és. No fem conversa. Sí, llàstima perquè
Llàstima, perquè és molt interessant sobretot el del model i totes aquestes reflexions que ens ha fet el 3Rs especialment. I m'agradaria fer preguntes concretes sobre aquesta presentació de candidatures, si està en una línia semblant a la que hi ha a France Televisió o al CCA o al CNC, que tens que explicar i has de debatre i d'alguna manera ser interrogat. I jo que ho he seguit alguna vegada m'ha semblat extraordinàriament interessant i probablement una bona part dels que, fins i tot en el CAC, aquí s'ha posat diguéssim com un petit exemple, segurament no ho passarien. No, jo el que vull dir és que per fer una diagnosi s'ha de conèixer la realitat. La realitat està molt allunyada del que s'ha sentit en bona mesura aquesta nit. No és cert que hi hagi una dependència del sector públic, per res. És a dir, els treballs que tenim en el ISEC, per exemple, diuen que en el conjunt de l'estat espanyol en aquest moment el cinema té una participació pública al voltant del 22% del cost de la producció, i en el cas de Catalunya és una mica més alt perquè hi ha doncs, un fet diferencial i un ajuts que no hi són a la resta de l'Estat i que en general no hi són a la resta de l'Estat perquè les altres autonomies tenen, com sabem, unes migrades polítiques econòmiques respecte diguéssim, a l'audiovisual en el cas d'Euskadi o de Galícia. Dit això, diria que l'Isona s'equivoca quan parla evidentment de 2 milions d'activitat, són 2.000 milions. I aleshores aquí vull fer la reflexió, que també és una altra manera de veure-ho. Si sobre 2.000 milions, diguéssim... Ah, de benefici. Bueno, només, diguéssim, una empresa que és ETA Audiovisual en té més, per tant, segur que és... 2.000 milions. D'aquests 2.000 milions, 235 milions és la Corpo, per tant, és la part grossa, diguéssim, del públic, i la participació aquest any de l'ISEC amb suport, diguéssim, a l'audiovisual en el seu conjunt, no solament al cinema, són 7,5. Veieu, diguéssim, l'enorme quantitat de diner que ve d'una altra banda. És evident que una part d'aquest diner també és públic perquè ve de Televisió Espanyola, que és un dels motors fonamentals. Només cal agafar els darrers 10 anys i veure com s'ha finançat el cinema en el conjunt de l'Estat. Dit això, perquè no hi ha temps, el problema del dia després, diguéssim, per mi, és com se substitueix el que en aquest moment, diguéssim, algunes de les empreses que més funcionen i dins de les 10 primeres pel·lícules, per posar un exemple, de l'any passat, en tens 4 de catalanes, de producció catalana. Aquestes pel·lícules que han estat fetes bàsicament per Antena 3, dues i una, diguéssim, amb Televisió Espanyola, com els hi substitueixes? És a dir, el que pot passar, el que analitzàvem aquí de la dependència, es podria donar després. Jo crec, i ho miro optimistament, i per la meva experiència, bàsicament, d'haver fet sempre coproducció internacional, tenim una qüestió genètica que crec que és positiva, que és això que ha dit el Jordi, que la gent surt amb la maleta i volta. Les presències en els mercats, a les fires, etcètera, etcètera, és notori, molt notori més dels catalans que del conjunt dels espanyols. Ara, només a dia d'avui, Catalan Films té registrades 60 empreses que van a Berlín, per exemple, i a Berlín tenim 3 pel·lícules a secció oficial en diferents espais, que són de producció catalana, mentre que els espanyols en tenen 3 també. No està malament. Bueno, vull dir això perquè a vegades, diguéssim, en el sector nostre, diguéssim, el que jo puc representar diguéssim, com a productors privats, no tenim en compte que el productor privat, la llei diu que ha de ser independent. És a dir, tu ni pots estar participat ni per això, però tampoc pots facturar només amb una cadena. Per tant, la figura d'una empresa hipotètica que s'ha vist aquí, que és dependent de TV3, això és una rara avis en el conjunt diguéssim, de les empreses que operen en el mercat català. Hola, sí, molt curt per primer comentari al Jordi Roger, que bueno, m'ha semblat una mica, m'ha desorientat la teva intervenció, perquè reconeixent que el sector públic, o sigui, va ser el dinamitzador màxim de totes les produccions privades, bueno, arribis a la conclusió de que s'ha de baixar el sector públic perquè l'empresa privada pugui pujar, no? Quan realment està passant, continua passant el mateix, quan ja, jo penso que sembla ser que hi ha un consens de que quan el sector públic és fort, permet, diríem, al sector privat tirar endavant. No? Però al final de la teva intervenció parles de que això s'hauria de solucionar amb fiscalitat, i la fiscalitat no deixa de ser també una contribució pública
en mans, en aquest cas, de tots els ciutadans i que el seu govern no pot decidir, diríem, on inverteix perquè ja directament ho està invertint en una baixada de fiscalitat. Per tant, jo penso que la federacions o el clúster i tal hauria de dir alt i clar que un sector públic fort ajuda al mercat, ajuda a tots i per tant que això no ens porti a conflictes, debats entre l'empresa pública i l'empresa privada perquè no porta enlloc i l'únic que fa és enrarir una mica l'ambient, entenent que han de coexistir, i s'ha de trobar l'equilibri. No? Un comentari al Josep Maria Tresserres, simplement és, m'ha semblat brillant la intervenció i tal. No? El que passa és que jo sóc dels que penso que el que vulguem construir ja ho hem de començar a fer-ho ja, perquè si no, no deixa de ser més que un ideal del que volem, però que hi ha moltes coses de les que has dit que jo penso que ja es poden fer. Evidentment no es pot reassignar les freqüències ni els MUCs, és evident, i tampoc es pot construir el cànon perquè no tenim la capacitat de la reassignació. Però el tema publicitat, el tema sponsorització, el tema de drets, el tema de globalització, d'aliances, està molt bé. Però la realitat d'ara ens diu que en aquest cas l'empresa pública està anant al contrari, lamentablement. Estan anant al contrari. És a dir, cada vegada se sent més funcionari, el que hi ha cada vegada hi ha més dependència de tot fiscalització del que és el govern o del que és el Parlament, fins i tot. Ens comparen amb la sanitat, és a dir, per una altra banda, és a dir, res té a veure, al meu entendre, la dinamització, la busca de nous mercats, el talent, la globalització, aliances internacionals, amb el sector sanitari, que és un altre model, és a dir, el model que es planteja no té res a veure amb el que ara està passant, i una dependència permanent dels actors polítics i de lobbies. No? Per tant, diríem, està molt bé la idealització de què passarà en la República Catalana, però jo sóc dels que penso que la visió està en l'acció. El que no fem ara, no construirem, no podem pensar que passarà alguna cosa diferent. Per tant, demano a Esquerra Republicana per la influència que té ara i que la tindrà més endavant, home, que siguem coherents i que allò que voldríem ja ho comencéssim a fer. I només per acabar, penso que el tema de la cogestió poc o res té a veure amb qüestions genètiques, si som mediterranis o no, sinó que és una qüestió de posar-nos a fer i comprovar errors, encerts, i anar fent, però diríem, i la realitat ara és que estem, insisteixo, una mica al revés, molt funcionarial. Gràcies. Només volia dir una cosa, que tinc la sensació que aquesta nit l'autocrítica està molt bé, però ens hem passat tot de frenada d'autocrítica, em dona la sensació. Jo crec que ho hem fet molt bé. Comparem les pel·lícules que s'han fet aquests darrers anys amb les que fèiem als anys 80 o als anys 90, per l'amor de Déu, vull dir, el Joan Anton ho deia, de les 10 més vistes, 4 o 5 són catalanes. Mirem la programació de TV3, les produccions que venen de les productores de fora tenen uns resultats d'audiència extraordinaris. Els dimarts, els documentals catalans són líders d'audiència al prime time que no passa a cap altra televisió d'Europa. O sigui, jo crec que tenim moltes coses a estar orgullosos del model que hem fet, que evidentment que hem fet pel·lícules dolentes, però segurament si algun dia es fes l'estadística, el percentatge de pel·lis dolentes catalanes dubto que sigui més gran que el de les americanes, perquè si no poseu TV3 a la nit o qualsevol cadena a la matinada i veieu les produccions americanes que comprem. Per tant, només volia dir això. I per altra banda, sé que és obrir un tema, però no puc estar-me de dir-ho, de veritat creieu que Europa i les coproduccions internacionals de cop i volta ens pagaran les pel·lícules en català, les pel·lícules sobre les nostres temàtiques, el nostre imaginari, les nostres produccions? Jo crec que o trobem un sistema que corregeixi el que explicava el Joan Anton, o sí, potser farem pel·lícules, totes rodades a Canadà, amb actors americans i amb anglès.
i jo m'agradaria que la República Catalana seguís fent pel·lícules en català i pel·lícules sobre el meu país i el meu entorn. Acabo. Sí, no, que hagués tingut tres reflexions més que preguntes, però si voleu fer un torn, una mica de torn cada un per donar respostes. Amb el que ha dit el Tono jo hi estic absolutament d'acord. Em sembla que el que han passat els últims 10 anys, el que ha passat en aquest país en termes audiovisuals, no havia passat mai, i això ho hem de continuar i té molt camí per córrer. Potser m'he expressat malament, insisteixo i repeteixo, en la dimensió de Catalunya és bàsic i necessari una TV3 molt forta. I com més forta és TV3, doncs més paper i més joc dona a les productores privades. El que dic és que aquestes productores, aquest món privat, aquest sector audiovisual, no ha de donar tota la seva sort, no ha de lligar tota la seva sort a la sort de TV3. I ha de buscar mecanismes alternatius. Per què? Perquè al final TV3 decideix molt quines pel·lícules, quines obres audiovisuals es faran. I està bé que ho faci, evidentment, però és important que com un país modern i competitiu europeu que hem de ser i que volem ser, doncs hi hagi altres mecanismes de finançament. En tot cas, el que no es pot tornar a repetir és que si hi ha una crisi de finançament del sector públic, també el sector privat pateixi i arrossegui. Ha de trobar mecanismes alternatius de finançament. I això em sembla que és una norma absolutament democràtica i és necessària perquè això passi. I el clúster també neix amb aquesta voluntat d'entrar en contacte el sector públic i el sector privat, que es troba, no s'havia trobat mai en un espai on col·laborin, i s'estan debatent totes aquestes qüestions. I el model de TV3 doncs, està en contínua reflexió. Catalunya, com dic, necessita una televisió forta. En termes radiofònics, pels costos que són molt diferents, doncs, ja ho hem vist, una cadena o dues cadenes privades poden fer la competència a Catalunya Ràdio, perquè els costos, és a dir, la publicitat pot pagar una ràdio privada, però per la dimensió del país difícilment la publicitat podrà pagar una televisió privada que faci ombra a Televisió de Catalunya. Això a mi em sembla que tots en som conscients. Per tant, Televisió de Catalunya li correspon un rol líder i a més en determinada matèria audiovisual. Els que fem documentals, determinades pel·lícules, etc. Això TV3 ha de continuar sent líder i liderant aquest tipus de producció. Però, com deia, és a dir, el món privat també haurà de trobar i ha de trobar i està treballant altres fórmules de finançament. Bé, jo molt, molt breument, a mi em sembla que com que el que procurem és l'homologació del sistema en un escenari dos anys vista, diguem, en ple procés de construcció de l'estat independent, a mi em sembla que necessitem un sector privat fort. I ara no el tenim per allò que deia de les classes dirigents, i és veritat que algú comentava, em sembla que era l'Isona, pel tema del mercat. És a dir, tenim un mercat que funciona bàsicament com a submercat d'un altre mercat més gran, i això ens crea problemes especials. Aleshores, jo el que no sé és si en un escenari de república el govern que hi hagi en el moment, a l'hora de fer apostes estratègiques de reindustrialització del país i de fer apostes per veure quin és el lloc de Catalunya en la divisió internacional del treball, quin és el nostre lloc en el món i quines són les nostres especialitzacions, si hi ha marge perquè el tema indústries de la creativitat, producció de continguts, pot ser un sector estratègic o no per nosaltres. I si tenim els requisits i tal. Que aquest és un gran debat que jo no crec que ara mateix estiguem en condicions de fer. D'encetar sí, però no sé si de fer, perquè tothom reivindicarà ser sector estratègic.
la indústria agroalimentària, el sector turístic, les biotecnologies, les nanotecnologies, és a dir, hi haurà molts candidats i evidentment al final, diguem-ne, si tothom és sector estratègic, vull dir, doncs estarem com estem ara, no? I per tant, aquí hi haurà un problema. L'altra cosa és, jo el que abans des del fons em deies, és que hi ha coses que ja es podrien fer ara. Bé, una cosa que potser es podria començar a fer ara, encara que la conjuntura és extremadament desfavorable, és la creació de fons de capital, pensant específicament en la inversió en el sector audiovisual, per ajudar produccions privades. O sigui, el que queda d'aquestes classes dirigents, que de tant en tant van a xiular el tennis Barcelona i després aplaudeixen a la llotja del Liceu i després van a no sé, i de tant en tant els conviden a dinar i s'ajunten tots i tot plegat, veure què són capaços de recollir com a fons de capital per, amb una bona gestió, estudiant molt bé els projectes, diguem-ne, fer unes apostes estratègiques també per a alguns projectes. Sí, la burgesia d'aquest país per què dona? Per arribar a aglutinar, per exemple, 20 milions d'euros per en 3 o 4 anys administrar-los bé per invertir i tal. Llavors això, jo si algú té la capacitat de fer-ho això, a l'hora d'anar a fer els atracaments amb tota transparència, diguem-ne, jo m'apunto a acompanyar-lo per veure que som capaços de recaptar per poder disposar d'un fons de capital que permeti això. El tema dels crèdits en condicions especials, jo continuo pensant que és una opció i que s'hauria d'estudiar. I em consta que el conseller Mascarell no ho veu malament quan n'hem parlat això. Una forma que amb la independència permetria alimentar aquesta mena de fons de capital és la gestió de les llicències que hauria d'atorgar el govern català. Per exemple, llicències de telefonia mòbil. És a dir, amb tota probabilitat no muntarem una empresa telefònica pròpia catalana i per tant serà telefònica, però telefònica subjecta a unes condicions determinades per operar en territori català. Aleshores, l'empresa ja hi és, ja hi ha unes instal·lacions, no s'han d'indemnitzar per expropiar aquestes instal·lacions, i tal, però s'arriba a uns acords i les llicències per nombre de línies i tot això, una manera una mica semblant a com l'impost aquest que dèiem sobre connexions a la xarxa, doncs podria alimentar un fons de capital d'aquestes característiques. I per tant, sí que l'origen seria en part privat i en part per aquestes partides de caràcter finalista. Però jo crec que això valdria la pena estudiar-ho. I finalment, respecte al tema de la corporació, el conflicte, el paper dels treballadors en la gestió i tot això, mireu, jo crec que hi havia alguna petició també de veure què faria Esquerra. Jo que no tinc cap autoritat per parlar en nom d'Esquerra Republicana, però que em tracten molt bé i me'n vaig ser militant com el 2010, quan vam plegar de govern, doncs el que tinc la impressió en aquest sector de la comunicació, en què durant un temps exercia com una mena d'independent oficial, i vaig estar al Consell d'Administració proposta d'Esquerra, i vaig estar al CAC a proposta d'Esquerra, cosa que jo crec que és prou coneguda, Esquerra, quan podia proposar comissaris polítics, va proposar gent bastant incontrolable, com jo com a mínim em pensava a mi mateix en aquells moments. He acabat sent militant, però en aquell moment no ho era. Quan hi va haver l'últim debat per triar una persona pel CAC, Esquerra Republicana va proposar el Salvador Alsius. I el Parlament va triar el Daniel Cirera. Però Esquerra va proposar el Salvador Alsius, que té la tesi doctoral sobre el tema, que ha sigut degà del Col·legi de Periodistes, que ha treballat a la corporació, professor de la Universitat Pompeu Fabra, etc. etc. És a dir, que després hi va haver l'Enric Marín a la corporació, hi ha hagut molta altra gent. És a dir, que jo crec que Esquerra, amb això, hi ha hagut en llocs d'aquests gent que ha estat a l'organització, però molt majoritàriament hi ha hagut gent independent. Hi ha hagut el CAC ara, el Santi Ramentol, que no és militant del partit. És a dir, que des d'aquest punt de vista jo crec que hi ha hagut una actitud d'intentar posar a la pràctica la convicció de que hi ha coses que no s'han de partiditzar, perquè l'única cosa que importa és l'èxit de l'empresa pública o la marxa general de les coses. I jo espero que això, diguem-ne, continuï continuant d'aquesta manera. I respecte al conflicte de la corporació, mireu,
sense entrar en detalls, perquè és veritat que la corporació, els recursos que hi han són faves comptades, jo crec que s'ha de tallar per tenir-ne més, però jo crec que hi ha una cosa que sí que en aquesta casa tothom està convençut, i és que no hi ha política que tingui sentit a l'interior d'una empresa com la corporació que no s'obsessioni des del primer dia i com a primera cosa a pactar amb els treballadors les condicions de qualsevol reestructuració. O sigui, s'ha de partir del pacte i de la complicitat dels treballadors, perquè si no, no hi ha mesura que funcioni, perquè finalment la qualitat de la feina que fan aquestes empreses depèn de l'actitud i de la disposició de la gent que hi treballa. Aleshores, no és un pols entre direcció i els treballadors, és a dir, el pols és entre el Consell de Govern i el Govern per obtenir el màxim de recursos possibles i les millors condicions de desplegament de la seva activitat per part de l'empresa. Aquest és el pols. La feina de la direcció i dels gestors és aconseguir les millors condicions pel desplegament de l'activitat de l'empresa. I a dins de l'empresa aconseguir el màxim consens per veure tots junts com es prenen les mesures més adequades. I aquest jo crec que és el criteri inspirador de la posició d'Esquerra Republicana respecte a això. I per això, encara que se l'ha convidat sovint, Esquerra Republicana no ha designat ningú per aquest Consell de Govern, encara que hi hagi una vacant, perquè no es tracta de posar persones als llocs per fer de còmplice de processos, sinó de denunciar la naturalesa dels processos, en aquest cas. I ara, davant de les vacants que hi han i les que hi hauran en el CAC, una mica passa el mateix. És a dir, que en aquí es tracta de tenir una posició al màxim de coherent possible. Esperem que la negociació del conveni diguem, resolgui de la millor manera possible, però entenem que tot el que no sigui partir d'un acord amb els treballadors i de començar per parlar amb la gent i d'anar construint conjuntament unes mesures és un error. I això no ho resol cap empresa de consulting ni cap cosa d'aquestes. O sigui, no es resol així, no es fa així. Qui sap què passa i com es poden millorar les coses és la gent que fa anys que hi és dintre. I aleshores és per aquí per on s'ha de partir. Aquesta és una mica la convicció, entenc, d'Esquerra Republicana. No? Jo per acabar, de manera molt senzilla, jo crec que és una miqueta el que parlàvem abans. És hora d'arriscar-se, és hora d'experimentar, de manera multilateral. Jo crec que gràcies a Déu no tenim res d'escrit, per tant podem tirar, podem fer. Tenim una gran experiència, tenim gent fantàstica en el territori i en totes les unitats que tenim, i per tant és impossible que no surti la solució per part de nosaltres mateixos. Estic molt d'acord amb el que s'ha dit, que crec que el moment també ens ajudarà a il·lusionar-nos i a posar-nos les piles. I només una petita reflexió, perquè cadascú se la porti una miqueta a casa seva. No? Tot això ho farem a partir del desembre. No? O del novembre. Ens hem de proposar que o votem d'una manera o votem d'una manera. Hem de pensar què farem des d'avui fins al 9 de novembre. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, espero que ho hagueu passat també com jo, que també com jo des d'aquí. Si em deixeu res, només dos minuts per, sense atrevir-me a fer de relator, sí que llançar-vos tres o quatre idees de les que han donat cada un, perquè ens l'emportem i continuem reflexionant. En Francesc Pena ens deia al principi, ens parlava de la TDT i ens demanava que no tornéssim a apostar per tecnologies no provades i que el futur passava per la IP. Li hem demanat que ens digués una mica com era aquesta xarxa de televisions locals i la conclusió ha sigut molt clara. 47 operadors, 47 models, i crec que això també és bo saber-ho, i ens recalcava la importància d'aquests mitjans locals per la cohesió social i territorial, que és futur, que és capdalt avui i continuarà siguent d'aquí endavant. I aquest final que ens feies ara, que també m'agrada recollir, no? És hora d'arriscar, aprofitem l'experiència i el capital humà i per tant no podrà sortir malament. En Jordi ha començat amb una frase respecte a Europa que crec que també és bona de recollir, que és: la diversitat cultural és l'ADN d'Europa, Catalunya, i serà absolutament necessària.
ens deia respecte al país que hem de fer un país culturalment equilibrat, per tant ser capaços de llançar al món el que produeixi la nostra indústria cultural, però a la vegada capaços de rebre el que ve des de fora, ens reptava a ser la capital audiovisual del sud d'Europa, i en cinema ha dit, podríem ser tremendistes, però tenim possibilitats si l'alimentem, perquè encara és un sector potent, i aquí ha començat un debat prou interessant, perquè la Isol ens ha dit, home, siguem conscients que som molt avall, estudiem bé on hem fallat i aprofitem les oportunitats. En Jordi Fortuny s'hi ha afegit i ha dit, d'acord, però que siguem conscients que encara tornarem a empassegar, i el Tono ens deia, d'acord, som avall, però també hem fet moltes coses bé, per tant, crec que ha sigut també un dels debats que hem tingut entre tots prou interessants respecte a la taxa, que crec que també ho hem de tocar, deia, defensem la taxa, però també aquest futur ha de contemplar les figures fiscals que poden donar molta vida al sector. I per acabar, en Joan Manuel ens deia, en els estats petits i mitjans els operadors públics forts seran capdals, tenen una feina importantíssima a l'hora de preservar la diversitat, una diversitat que no garanteixen els operadors privats. A la corporació cal, respecte al finançament, garantir la subvenció pública, perquè aquesta és la que garanteix el compliment del servei públic. Hem parlat de la llei, a mi, i en parlem sovint amb el Joan Manuel, m'agrada com ho explica quan diu, la llei va costar per un tema de partidisme, vam aconseguir desgovernamentalitzar i ara toca aconseguir aquesta part de despartiditzar, els hem de tornar a fer i els òrgans de governs els hem de proposar més petits i amb garantia de transparència, i per tant jo crec que aquest és un dels temes claus que també ha sortit, currículum i projecte de la persona que s'hi presenti, que aquesta sigui l'element decisiu. I acabo, l'estat propi ens permetrà fer un salt molt més enllà d'on érem el 2008. Hem d'apostar pel sector audiovisual per poder així assimilar-nos a la resta de cultures del món. Cal convertir-lo en un sector central i cal ser conscients de totes que anem a un mercat global. He intentat resumir una mica el que ha passat avui, donar-vos les gràcies a tots per haver-vos acompanyat avui. Continuem reflexionant tots plegats, que hi tindrem oportunitats, i acabo doncs, per donar-vos moltíssimes gràcies a tots tres per haver-nos acompanyat aquesta nit. A vosaltres.